Sí, mentre no arreglin el forat hi haurà tanques a la platja, lògicament. Tinc un forat de 8 metres de diàmetre enmig del passeig de Sant Antoni i, lògicament, nosaltres el que primer hem de primar és la seguretat dels nostres veïns. No podem fer que ningú s'acosti en aquesta zona. Ens consta de que des de Costes una de les primeres actuacions que faran és justament això, aquest forat. Una vegada hagin fet el forat i la consolidació de la rocalla, i que tinguem una certesa de que aquesta zona està controlada i està consolidada, després nosaltres ja obrirem perquè el passeig al 100%. La nostra idea és que també és la feina que estem fent ara amb els regidors, és ja que la partida que han destinat no donarà per fer els arreglos que s'han de fer, estem començant a retallar totes les activitats que no s'han fet o tots els contractes que no es podran tirar endavant perquè ja no som a temps, tot això intentar-ho començar a reestructurar per temes de primeres necessitats del municipi. Una altra qüestió és l'obra que depèn de Costes. Una obra que d'alguna manera fem en copagament, una part pagant ells en tant que moviment de sorres i, diguéssim, el que és la recuperació del passeig marítim des d'una perspectiva d'obra, i una altra part que paguem nosaltres, que és la reposició de serveis. Això significa que nosaltres som els responsables de moure canonades i de moure il·luminació. Tot això és una obra que haurem de fer conjuntament i nosaltres pensem, i així ho estem compartint en Costes, que segurament, com tot ha quedat paralitzat des d'una perspectiva de concurs, el que tocarà segurament és reprendre el concurs una vegada es torni a estar en una situació de normalitat i que el decret d'alarma hagi passat. Creiem que aquest concurs farà que sigui difícil que aquestes obres es puguin portar a terme abans de l'estiu i segurament ens ve una perspectiva de que el passeig com a tal no el puguem recuperar de cara a aquest estiu, sí que sigui transitable, estigui vallat, òbviament per garantir la seguretat, sí que la sorra estigui recuperada i per tant pensem que la gent podrà anar a la platja amb normalitat, però que l'esvoranc no veurem d'alguna manera com arriba la seva recuperació fins a la tardor d'aquest any. Aquí sí que esperem la resposta de les administracions superiors, perquè l'Ajuntament hi ha hagut d'invertir molts diners i segueix invertint molts diners en tot el que representa la neteja de la platja i la recuperació de la platja, i en aquest sentit estem encara una mica neguitosos per veure com acabarà tota aquesta qüestió, perquè ara ningú parla ja del Glòria, ja la memòria és curta, però el problema segueix latent i s'ha de solucionar.